Pràcticament qualsevol família s'implica d'una forma o una altra en els processos d'aprenentatge dels seus fills. Pràcticament qualsevol família pregunta algun dia com t'ha anat avui a escola, algun dia es preocupa pels deures, ajuda en els deures, llegeix contes als seus infants, etc. Està contrastat que hi ha un cert gradient socioeducatiu, de tal manera que, de mitjana, les famílies que tenen un nivell social i educatiu més alt tendeixen a implicar-se més. Què se sap sobre què funciona amb la implicació espontània? És a dir, no aquella que està fomentada per un programa, sinó en aquelles coses que les famílies ja fan espontàniament. La primera cosa a destacar és que la implicació parental i el rendiment acadèmic estan correlacionats. És a dir, que el rendiment alt tendeix a presentar-se, de mitjana, amb implicació parental alta. Això no vol dir necessàriament que un sigui la causa de l'altre. Segon, en termes de rendiment educatiu, la implicació parental a casa és més rellevant que la implicació parental a l'escola. Tercer, quan s'integren en aquest tipus d'estudis, es troba que les actituds i comportaments subtils que estan associats a les expectatives educatives, allò que projectes sobre el teu fill o filla, de quin és l'assoliment educatiu que n'esperes, té un efecte més gran que el que són pròpiament activitats, és a dir, ajudar-lo amb la lectura, ajudar-lo amb els deures, fer algun tipus de tutoria a casa. Quart, establir regles i rutines sobre on i quan fer els deures, ajudar els infants a planificar-se, té un efecte més gran que no pas quan el que es fa és implicar-se directament en la substància dels deures. Què passa quan aquesta implicació no es produeix prou i llavors el que intenten fer les administracions educatives i les escoles és fer programes per intentar motivar i capacitar pares i mares perquè s'impliquin més. Quina és la idea, la teoria de com se suposa que haurien de funcionar? Primer és l'apoderament de pares i mares, és a dir, que aquells que se senten, com deia abans l'Ismael Palacín, que se senten poc capaços, sentin que poden fer alguna cosa. Segon, motivar-los, aquells que pensen que no és important sàpiguen que ho és. I finalment, això hauria de revertir positivament en el rendiment acadèmic dels infants, que, com recordem, era l'objectiu que estàvem estudiant. Què funciona millor o pitjor? El primer és que els programes que estan destinats a capacitar i a motivar pares i mares perquè ajudin els seus fills en l'aprenentatge de la lectura, quan els fills són més petits, tenen impactes majors. Segon, aquelles activitats que són més estructurades i focalitzades, és a dir, aquelles que s'assemblen a un curs, a un taller, tendeixen a tenir major impacte que aquelles activitats que són molt més variades o que tenen una estructura més laxa. Els programes més breus tendeixen a funcionar millor que els extensos. En quin context funcionen millor? Destacar dues coses. Tot i que aquest tipus de programa sol ser molt més freqüent a primària, continua sent efectiu quan es fan a secundària. I en segon lloc, els impactes que es produeixen se sostenen per qualsevol tipus d'infant i de família. Destacaríem tres grans implicacions. La primera és, com que hem vist que funcionen, tot i que tinguin un efecte modest, animar administracions educatives, escoles i mestres a oferir aquests programes de motivació i capacitació per a la implicació parental i a les famílies a participar-hi. Segon lloc, activitats breus, focalitzades en l'aprenentatge, orientades a que pares i mares ajudin els seus fills a aprendre a llegir quan són petits o que encoratgen a crear rutines per fer els deures i atendre dubtes a demanda de l'infant quan són una mica més grans, en lloc de controlar la compleció dels deures. I finalment, com dèiem, aquells que s'orienten a fomentar la socialització acadèmica a l'etapa secundària, és a dir, a connectar el que es fa amb l'escola amb el projecte vital del nen. Finalment, el tercer consell seria animar a innovar, a assajar i avaluar programes d'aquest tipus en el nostre context per veure no què funciona de mitjana al món, sinó a nosaltres què ens funciona en concret. Implicar-se, doncs, no és una cosa que un neix i ja s'implica, sinó que un aprèn a implicar-se, i més quan estem parlant de dues institucions importants, com serien els centres educatius o seria la família. Des de les escoles, jo penso, és una opinió personal, són qui han de fer un primer pas. L'escola sí que compta amb recursos, amb uns professionals formats que poden començar a obrir aquestes portes, aquestes finestres, estirar fils. A vegades no ens donem compte, però hi ha alguns mites, algunes idees molt estereotipades que fan que les nostres accions tampoc ajudin a aquest acompanyament. Per exemple, aquí tenim, si un infant creix en el marc d'una família en una situació de complexitat, de vulnerabilitat, doncs difícilment tindrà èxit escolar o li costarà molt més. Hi ha estudis també aquí a Catalunya que demostren que no és així, no és una conseqüència i una causa-efecte.
I això ens dona motivació, ens dona ganes de dir, si podem acompanyar aquestes famílies, si podem veure que qualsevol família té un potencial per poder acompanyar el seu fill en l'escolaritat, també farà que puguem fer accions més concretes per facilitar-ho. Altres concepcions, idees que ens ronden, que si dediques un temps petit però de qualitat amb els fills i filles és suficient. Home, ens deixa molt tranquils, però no és suficient. Si dediquem temps als fills ens podrem interessar, ens podrem conèixer, reconèixer, crear bona comunicació, que és un dels altres elements bàsics que també s'han vist en les recerques. Tot i que la recerca diu que aquesta participació dintre l'escola no és decisiva, no té un efecte molt gran, indirectament jo penso que sí que és important. Quines barreres fan que això no vagi endavant? Doncs hi ha barreres de diferents tipus. A nivell polític, la falta de polítiques d'acompanyament a l'escolaritat. Psicològiques, si jo soc un mestre i penso que jo soc l'expert i que la família aquí què m'ha de dir, doncs difícilment podrem crear aquestes complicitats, les baixes expectatives que parlava en Jaume. Organització, coordinació, temps. Què és el que hi ha a la recerca internacional, què és el que veiem des que estem treballant aquí i els programes que hi ha a Catalunya i cap a on anem. Hem de tenir molt clar que tothom educa i que, per tant, ens hem de fer llocs els uns als altres. Ni uns són millors que els altres, uns saben molt d'unes coses, els altres de l'altra, i per tant hem de sentir-nos que aquests infants, aquests joves, ens necessiten caminant cap a la mateixa banda. Que l'educació és un procés artesanal, que no podem anar fent coses estandarditzades per tothom, sinó que sí que hi ha programes però que cadascú se'ls ha d'ajustar. A nivell polític, doncs, impulsar aquests programes a nivell formal, però també informal, que hem vist com les famílies poden acompanyar informalment a casa si ningú els diu que potser l'espai és important, que la conversa és important, que de quina manera els acompanyem. A nivell comunitari, aquestes xarxes tan formals com hi ha les de comissions, com informals, abans parlàvem d'aquests pares i mares que a vegades s'organitzen. Com heu vist, no es tracta d'una recepta, sinó que es tracta de viure el procés. En paraules de Uli Stetchner, pedagog i fisio alemany, diu el repte és el camí és la meta. L'important és com nosaltres tracem i adaptem tots aquests programes, aquestes evidències en el nostre context. Com podríem treballar aquests hàbits i actituds des de programes basats en l'àmbit escolar i com caldria prioritzar-los? Jo crec que clarament és des de l'escola i que l'escola ho faci desplegant una estratègia conscient. Estem pensant en programes que vagin directament a l'escola, que parteixin d'aquest quilòmetre zero, perquè si els fem en un altre lloc, en un altre context, segurament la desvinculació que poden sentir certes famílies creixerà. I per tant, si l'acostem a allò que li és el seu entorn, que li és més proper, que coneix, que hi va el seu fill o filla, per tant la motivació, podríem dir que ja ve de forma natural, doncs jo crec que l'encertarem més que no pas si ho fem en altres contextos que no siguin l'escola. A l'hora de motivar, em demanàveu gairebé 3 estratègies concretes, convidar directament i explícitament. Fer-ho des de la pràctica, és a dir, fer-ho viscut, acotar-ho i que tothom s'hagi sentit interpel·lat i cridat a participar en algun d'aquests programes. I finalment, a través d'aquest seguiment i agraïment. Després hi ha d'haver un cert seguiment, és a dir, allò que vàrem recomanar, com t'ha anat, ho heu pogut aplicar, és a dir, anar fent referència gairebé constant, com si haguéssim dibuixat una petita estratègia o una gran estratègia perquè aquell objectiu tan concret, amb el pas dels dies o dels mesos, el recuperem i intentem avaluar-lo. La participació a la governança escolar o la participació de les famílies en l'àmbit escolar no impacta tan positivament en la millora de l'èxit educatiu dels infants, però jo crec que sí que ho fa de forma indirecta, com deies tu, Sílvia. És a dir, quan un nen o nena veu que el seu pare o mare ve a repartir les castanyes, potser no està directament vinculat al fet que després hi haurà una relació directa amb això, amb la millora del seu rendiment acadèmic, però en canvi sí en generar unes expectatives positives en l'escola i en generar que allò que aporta aquell pare o mare, aquella cultura o aquella motxilla que ve de casa, també a l'escola té el seu espai i és reconegut. No podem deixar de banda
qualsevol dels programes que plantegem, projectes o activitats, sense comptar amb les famílies, que són amb les que volem treballar perquè tenim un objectiu comú, que és l'èxit acadèmic, però jo diria també que social dels nostres nens, nenes i adolescents. Tot allò que es fa de manera col·laborativa entre l'escola i les famílies, sigui més o menys directe als resultats acadèmics, reverteix en els resultats acadèmics. El benestar és un factor clau per aprendre més i millor. No acompanyem prou els programes, potser els obrim, els llancem i no els acompanyem prou, no els donem prou suport i una cosa molt important, que aquí sí es fa, que és no se'ls avalua per la millora. Jo, des del meu punt de vista, crec que això, obrim programes, potser des de qualsevol entitat o des de les administracions, ja siguin els ajuntaments, que l'Eulàlia hi treballa, o des del Departament d'Ensenyament, llancem programes, projectes, i potser els acompanyem poc. A l'inici sí, però després els deixem una mica sols. Per poder fer projectes hi ha coses que són imprescindibles. Activitats, projectes, programes, perquè no els hem de dissenyar, des del meu punt de vista, única i exclusivament des d'un despatx. I per poder fer aquestes accions conjuntament cal respecte. A les escoles de vegades se'ns oblida que les famílies que tenim no les triem, són les que són. I que amb aquestes hem de treballar. I no només hem de treballar, sinó que volem treballar amb elles. Confiança mútua. Qualsevol programa ha de partir que l'escola vulgui impulsar, ja sigui propi o extern, ha de partir de la confiança amb l'altra part. No pot ser que entenguem que les famílies venen a l'escola a fiscalitzar i a controlar-nos, ni que nosaltres fiscalitzem i controlem a les famílies. Compartir què sabem, compartir el què per saber i també el per a què per intentar esbrinar el com. Que totes aquestes preguntes jo les faig les ajunto les inicials i dic un s'il vous plaît. Saber i voler ens dona el poder. I una idea clara a tot arreu, que ja la deia una mica abans, que és que en el fons tampoc no acabem d'arribar a molta de la gent que ho necessita. És a dir, que no són segurament ni els hipermotivats ni els que tenen molta vulnerabilitat. El que vol dir que les accions que estem fent des del món municipal al final acaben penetrant poc i, per tant, dit d'una altra manera, podríem dir també que podríem acabar tenint poc impacte. Potser també hi ha, a més, una certa excessiva centralització en aspectes curriculars i, a més, i amb criatures directament. A vegades, per acompanyar l'escolaritat, anem a les criatures. I, en canvi, segurament nosaltres, des de la Diputació, amb això hem insistit molt amb el temps, hem d'intentar ajudar a les famílies perquè puguin ajudar els seus fills i filles. Crec que des del món local, jo diré que hi ha 3 principis o 3 valors que realment poden contribuir a fer possible la sostenibilitat i l'eficàcia dels programes. La primera és apuntar en la promoció de l'equitat. Hem de ser capaços de fomentar de manera clara el capital social i hem de fer una cosa també que és allò que els tècnics en diuen les perspectives longitudinals. És a dir, començar de petits, a més, i anar tenint en compte que les actuacions, malgrat puguin ser breus, han de ser sistèmiques, diríem, i han d'anar al llarg dels anys podent-se repetir. Les 3 idees claus per acabar. La primera és, des de la visió municipal, que hi hagi un lideratge local clar. La segona és reforçar la implicació de la comunitat. Jo diria que més enllà de l'escola i més enllà de les famílies hi ha un univers que és la comunitat. Jo crec que aquest és un dels elements segurament més essencials, aquesta capacitat i aquesta necessitat de poder connectar, a més, el que són els actors en el territori, perquè n'hi ha molts i amb moltes capacitats. I una última, que igual és una mica provocativa a vegades, explicant-la des del sector públic, com a representant del sector públic, que és reforçar una certa informalitat. Ser capaços d'equivocar-nos per activa, per poder reflexionar, per poder tirar enrere i per poder aprofitar tots els recursos de la comunitat, tenint en compte que l'èxit, i aquesta és una cosa que jo crec que sabem avui en dia, l'èxit es construeix col·lectivament i no el podem col·lectir individualment.